Bon, imatges d'avui cap vespre des del Port d'Andratx. Ja començàvem a notar aquests efectes de la borrasca de Nis amb aquest vent que ha estat protagonista en general durant bona part del dia d'avui a totes les illes. Ja hem registrat alguns cops superiors als 100 km per hora, principalment a la Serra de Tramuntana. I on és que, per exemple, la boia de Mó superaven els 3 metres, Qualcona al voltant dels 5, però el gruix d'aquesta perturbació, el gruix de la inestabilitat, ha d'arribar. Molt al vespre, molt pendents en aquest moment de la nit d'aquesta línia de tempestes que fa unes 2-3 horetes ha sortit des de la costa catalana i que viatja molt ràpidament de cap a les illes. De fet, ara mateix ja és a tocar del nord de les illes i que ens ha de deixar activitat elèctrica, ens ha de deixar precipitació, que segurament no serà de molt llarga durada, però que pot ser intensa, però sobretot mos pot deixar uns cops de vent molt destacables. Aquesta línia de turbonada viatja molt ràpidament i això sempre és un factor de risc que tenir en compte a l'hora de valorar aquests possibles cops de vent que, insistim, aquesta propera nit poden ser molt destacables i no només a bandes altes, no només a bandes exposades. Repassant, però, aquests registres de vent que ja hem enregistrat fins al voltant de les 8 del capvespre, perquè, com us comentava, tant a la Serra de Tramuntana com també a Sant Salvador de Felanitx han superat els 100 km per hora, i després zones no tan habituals d'aquests registres tan elevats també han superat els 80 km per hora. A Formentera també mos atracàvem en aquests 80, mentre que a Eivissa i Menorca superàvem els 60. Aquests registres segurament poden anar a més aquesta propera nit i matinada, ja serà demà durant el dia, quan notem que el vent va a la baixa. Repassam algunes fotografies que també parlen d'aquesta temporal, d'aquesta mà molt moguda que teníem avui, principalment en aquelles bandes exposades en aquest vent del sud-oest que teníem i que a hores d'ara està començant a girar a component oest i també al nord-oest, a mestral, que serà el vent dominant aquesta propera nit. Més imatges també d'aquest cel variable. Ha plogut, de fet, hem enregistrat més de 20 litres per metre quadrat a Solla, cap a la Serra de Tramuntana, i ha plogut amb bastanta alegria, i amb l'arribada d'aquestes tempestes podem tornar a tenir una altra tanda de precipitacions importants. Acabem d'augment el repàs des de l'interior de Mallorca. Mirem les imatges del satèl·lit Meteosat, perquè avui són d'allò més vistoses, amb aquesta profunda baixa pressió que circula cap a les Illes Britàniques i que durant el dia d'avui ha impulsat tota aquesta massa de núvols a les nostres illes. I darrere d'aquesta massa de núvols que teníem durant el dia viatja aquest front, aquesta línia de turbonada que separa aquestes masses d'aire i que indica el pas d'aquest front fred, i després tota la càrrega d'aire fred que arribarà durant el dia de demà i que també provocarà aquesta baixada de les temperatures de la mà d'aquest vent de mestral. A l'isobàric podem observar com demà tindrem aquesta massa d'aire més fred que la que teníem avui. Hem arribat a fregar els 22 graus, demà clarament per davall dels 20, amb aquestes isobares que indiquen aquest passadís molt marcat del vent del nord-oest i que, en certa manera, mos ha de continuar acompanyant aquestes properes jornades aquest vent, ja que fins dimecres, hora baixa, dijous, no notarem com clarament va la baixa. Així que venen dies de temporal assegurat pel que fa a la mà. Dijous sí que tindríem aquest lleuger canvi de la mà d'aquesta massa d'aire una miqueta més càlid que traurà el nas favorit per aquest anticicló. Però ja vull dir que aquesta setmana continuarem amb alguns alt i baixos perquè no serà el darrer front que tindrem. Veiem l'evolució de les temperatures i ho comprendrem molt millor com aquesta setmana segurament encara mos ha de parar qualque alt i baix més. De fet, ja ho veus, demà aquesta baixada clara de les temperatures a uns 1.500 metres per mort d'aquesta nova massa d'aire. Després, entre dimecres, hora baixa i dijous, repuntaran aquestes temperatures i divendres voldríem tornar a anar per avall, però segurament amb un front que no seria tan actiu com el que a hores d'ara s'està imposant a les illes. El vent, el vent. Observeu allò que ens mostra el model Harmony per aquesta propera matinada. A mitjanit tindrem aquestes coloracions que realment et surten de l'escala. Podem tenir cops de vent que superin els 100 km per hora, com us he comentat, no només a la Serra de Tramuntana o a punts exposats, sinó també a zones on això és manco habitual. Així que, en conjunt, es presenta una nit molt ventosa. Si teniu qualque cosa als balcons o a les terrasses, darrers moments per retirar-ho, perquè poden volar moltes coses.
Pel que fa a la previsió, començàvem repassant allò que esperàvem aquesta propera nit i matinada, perquè insistim, aquestes immediates hores esperàvem l'arribada d'aquestes tempestes que poden afectar arreu, que poden ser localment fortes amb aquesta activitat elèctrica, però sobretot amb aquests cops de vent molt, molt forts. Segurament, entrada la matinada, la situació ja aniria progressivament millorant. I durant el dia de demà, pel que fa a l'estat del cel, tindrem una situació molt diferent en allò que estem vivint a hores d'ara, ja que esperàvem un cel dominat pel sol, poden tenir alguns intervals de núvols prims, però en general demà veurem molt el sol. I com que haurà bufat el vent de mestral amb molta intensitat, tindrem molt bona visibilitat, tindrem el cel realment net. Hem parlat que el vent ha d'anar a la baixa demà, però encara que no arribem en aquests cops tan intensos com esperàvem a nit, encara així tot, el vent serà protagonista. Demà serà un dia ventós també en conjunt. I això farà que la mà vagi molt moguda, esperant àrees de maregassa, fins i tot de mar brava, cap al nord de les illes, zones que poden superar els 5 metres d'altura, amb unes temperatures més baixes en conjunt, esperant màximes entre els 15 i els 18 graus. Dimecres, esperam també una situació bastant tranquil·la pel que fa a l'estat del cel. Tornarem a repetir una jornada amb l'alternança d'estones de sol amb alguns intervals de núvols prims, però un dia més on hem d'estar pendents d'aquest vent, que manté el seu recorregut de component oest i que un dia més dificultarà bastant aquesta situació marítima, novament amb aquestes àrees de forta maror maregassa. Les temperatures, això sí, dimecres, pensam, han de repuntar una mica. També poden pujar una mica més en vista dijous, amb aquest vent que ja no seria destacable. Tindríem una situació més tranquil·la en aquest sentit. Dijous ja poden tenir màximes al voltant dels 20-22 graus. Però divendres, si els pronòstics es continuen complint, tindríem aquesta arribada d'un nou front, un nou repunt de vent de component nord i segurament un nou episodi de precipitacions que ja veurem quina importància poden arribar a tenir. Però sobretot, mos quedam amb aquestes immediates hores. Recordeu, aquesta propera nit la situació és complicada, farà molt de vent, cops de vent molt intensos i, a més, també amb la possibilitat d'algunes plogudes que també poden ser destacables, això sí, pensant de curta durada. Demà tornem i vos actualitzam tota aquesta previsió del temps. Que passeu una molt bona.